La nova cartera digital, disponible des de fa menys de 2 setmanes, rep una valoració generalment positiva per part dels usuaris. L'aplicació, que permet portar al mòbil documents com el passaport, el carnet de conduir o la targeta d'immigració, ja ha estat instal·lada per més del 10% de la població major d'edat. Els joves és qui més celebra la mesura. Destaquen que és molt útil i que permet moure't sense haver de portar el targeter, especialment ara que ja funciona el pagament amb Google Wallet i Apple Pay. Tot i això, alguns reconeixen que tramitar el certificat digital és el punt més feixuc. Entre els usuaris més grans, la impressió és també bona, però hi ha preocupació per la seguretat. Alguns temen perdre el mòbil i quedar-se sense accés als documents, o no acaben de veure clar tenir-los duplicats en format físic i digital. El govern recorda que l'aplicació incorpora mecanismes de seguretat, com contrasenya o empremta dactilar, i que en el futur s'hi podran afegir altres carnets com el de l'ACA, el carnet jove o el de comerços. Creus que la digitalització d'aquests documents és realment segura? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.